Fa uns dies una marca em va oferir 5.000 euros per fer contingut en castellà. D'acord, pot ser que aquestes alçades m'hagin cancel·lat a tot arreu, jo hagi de fugir del meu petit país que és Catalunya i no pugui tornar perquè me lleven pressa perquè m'he passat al castellà. Oh, què? Ei! Soc catalana, recordeu això! Estic gravant aquest vídeo el dissabte 22 de novembre. Vinc a donar-vos una explicació del que ha passat perquè crec que us la mereixeu. Crec que no podia continuar així. Per tant, jo lo cuento. Fa unes setmanes em va arribar un petit mail on se m'oferien 5.000 euros, 5.000 d'euro, per fer 2 Insta Stories i un Reel en crosspost amb una marca. Jo veig això, me quedo tiesa, pregunto, xerrem una mica i veig que no hi ha opció de fer-ho en una altra llengua que no sigui a l'espanyol. I aquí vaig dubtar i vaig pensar I should do this. Venderme hacia el diablo. Vaig estar donant una mica de voltes, vaig estar parlant amb la meva mare i vaig decidir que seria un no. Aquella publi se m'ha tomat per culo i jo segueixo la meva vida, però això em fa reflexionar i penso, podria fer una setmana fent contingut en castellà i fer una mena com d'experiment com mi audiència per veure com reacciona a que jo de cop i volta canviï de llengua injustificadament. I per tant aquí estem! Benvingudes a la Setmana Espanyola! Jo començaré a fer contingut en castellà la caríssima. Òbviament, jo tinc unes conclusions i tot el que vulguis, però això ho deixem pel final del vídeo, d'acord? Això és una intro. No donaré cap mena de justificació a ningú. Si de cop i volta la cosa, doncs es lia, que no crec que es liï. Jo no justificaré res, estaré callada, no contestaré cap missatge, no parlaré amb ningú. El que he preparat aquí en aquesta partida llibreta fantàstica són 7 idees de vídeos que bàsicament és els meus vídeos més virals i els formats que més em funcionen, tot i que estic dubtant si fer només 5. Us he de confessar que tinc una mica de por. He fet 4 hipòtesis que poden passar, d'acord? La primera és que no passa res, perquè tothom li pelo completament, que jo ho entendria. A la gent li suda la polla que jo comenci a fer contingut en castellà, tot i que hi ha algú dins meu que diu que no passarà això, però com a possibilitat hi és. Altra possibilitat, em cancel·len, tot el meu públic m'odia i no puc tornar a fer un TikTok mai més i venen a casa meva i me maten. 3, per la cara em faig viral a Espanya, que això també és molt complicat que passi, perquè per ser viral a Espanya, bueno, has de fer unes barbaritats. I per últim, em cau molt de hate per 2 bandes. Per Espanya, perquè clar, si començo a fer contingut en castellà pot ser que de rebot caigui una For You page inhòspita i em cancel·lin per X motiu. I a més, a Catalunya em cancel·laran perquè m'he vengut al diable i perquè a més, jo, no sé si ho sabeu, espero que sí perquè sou mis fieles seguidores, però presento un programa ICAT, que és la pública tal, llavors jo entenc que la controvèrsia pot anar molt més per aquí. Coses que passen aquesta setmana, a més d'això. Jo he de penjar publis, ara no sé quantes exactament, però les publis són, òbviament, en català, llavors crec que això pot crear una mica més de dramatisme a la història, que de cop i volta jo només pengi publis en català i el meu contingut en castellà, no? Un paral·lelisme que només passaria en un metaverso, no? M'enteneu? I ja està. Vull aprofitar també, fa 5 putos anys que estic fent vídeos a internet, com una boja. Llavors, no sé, crec que és una forma xula de donar-li valor a tot aquest recorregut, perquè recordem que ha estat íntegrament en català. Primer de tot no hi ha cap altra més justificació, que és perquè a mi em surt dels collons fer-ho així, perquè és la llengua amb la qual jo em sento més representada i amb la qual m'expresso millor, tot i que us foti castellanades i això enfadi certes persones, però és que ja veureu, perquè jo ara em quedaré parlant castellà i em vais a quedar tieses. Sí que és veritat que aquesta consciència lingüística me van apareixent amb els anys. Moltes vegades he rebut comentaris de m'agrada el teu contingut perquè no gira entorn al català. És a dir, no és top 5 paraules que s'utilitzaven abans i que ara no s'utilitzen, perquè a mi això personalment em fa molta mandra i crec que no és el punt amb el qual s'ha de partir per fer contingut en català. Perquè funciona, sí, però funciona dins el nínxol ja establert, que sabem tots que xerren català al seu dia a dia, que defensen la llengua, que si els hi parlen en castellà no canviaran de llengua, però en canvi crec que la normalització ha d'anar més a per la gent doncs que potser no té aquesta consciència, que li pela completament la llengua i llavors des d'un punt més distès com són els meus vídeos, que són completament vídeos que podria fer qualsevol persona en qualsevol idioma, però fer-los en català crec que és una forma d'apropar-los. No sé, això 100% és el meu punt de vista i no és la veritat absoluta i això ho vull deixar claríssim que és com penso que s'han de fer les coses, però bé, i ara sí ja me callo perquè això només és una puta intro, ja porto 15 minuts gravats, que jo penso demà ja vaig a Barcelona i començo a gravar tota la sèrie de vídeos i m'he deixat un espaiet per fer unes conclusions fantàstiques que les farem totes juntes, les farem a classe quan s'acabi aquest vídeo. Que comenci la meva cancel·lació!
Quina por que em cancel·lin. Adiós, chicos, empezamos la semana en español. Viva el reino d'Espanya. Estic molt nerviós. Ara he gravat unes publis que havia de gravar, que això també és un altre tema, que passi el que hagi de passar, però que dilluns que ve torni tota la normalitat i puguem començar amb l'esperadíssim, almenys per mi, Adviento Gadel, que és aquesta sèrie de vídeos que faig al desembre, com un calendari d'advent, però com mi cara. I ja està. Per tant, vaig a gravar el meu primer vídeo, que el primer vídeo que es gravarà i que sortirà és un Get Ready With Me. Com no, com a reina dels Get Ready With Me que soc, crec que he de començar un Get Ready With Me, cita con el chico del tren. ¿Existeix un chico del tren? Sí, va existir en su momento, però jo he recuperat aquest story time perquè ara mateix estic molt paradeta pel que fa al tema nois i per tant toca tirar la imaginació. He recuperat tot aquest moment vital. Jo estic pensant que estic al setembre de l'any passat, me transformo i venga. Ja tinc el meu petit set aquí, fantàstic, per gravar el meu Get Ready With Me amb el meu micro rosa que crec que és icònico i l'outfit preparat. I un calefactor, noies, perquè carda una fred aquí a Barcelona, que això no és normal. Ja estic semidesnuda, a punt de gravar un Get Ready. Hòstia, noies, estic molt cagat, O sigui, la veritat ho dic que tinc molts nervis. 1, per com sortirà aquest vídeo i 2, per el que pugui passar. I jo espero que no passi absolutament res. O sigui, de veritat, jo espero que tot continuï igual, que ningú em canceli a muerte perquè ho passaré molt malament, però assumon les conseqüències. Quins nervis. De moment comencem amb aquest número de seguidors, tant a Instagram com a TikTok, per si hi ha alguna mena de canvi, i ja està fluint. Us imagineu que de cop i volta acabo aquest vídeo i tinc 200.000 seguidors perquè sóc espanyola ara, i dic, a tomar por culo, me voy! Ojalà acabi amb un seguidor i tothom m'hagi deixat de seguir i m'hagi de fotre pastor, que és el meu somni, però potser ara no és el moment. Bueno, no ho sé. Oh, quina controvèrsia, Déu meu. Estic completament boja. És que no vull començar. En plan, de debò us ho dic que no vull començar. A fer, que com ho començo? Vístete conmigo para ir a tirarle la caña al del tren. És que com ho faig? Que em surten frases divertides quan parlo en català, però em surten les frases divertides en castellà, però jo no sé si parlant en castellà sóc igual de divertida. Buah, és que em dono cringe. Da igual, us posaré el resultat del vídeo, d'acord? Faré pam, i el vídeo estarà fet. I a veure què n'opineu. De la manera, el cringe que em farà fer això, tardaré tant a editar-lo. Va, som-hi. Prepárate conmigo para tener una cita con el chico del tren. Get ready with me, with Alberto Gadel. En verano tenía que venir a Barcelona por trabajo cada viernes. Empecé a coincidir con un chico, nos empezamos a conocer. Bueno, a ver, la primera vez me metió una repasada de arriba abajo que yo dije, hola. Nos dimos el Instagram, bla, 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 bla. Hemos ido coincidiendo y ahora toca la cita oficial, la primera, de One and Only. Y yo estoy con el coñito de frambuesa apretado como nadie. Somi, nos vamos a Get Ready With Me. Quiero ir como elegante, pero con rollito. Y que diga, ¿quién es esta chica tan misteriosa y tan bien vestida? Y decirle, el amor de tu vida. Para la parte de arriba, una camisa azul. Perfecta. Y ahora me quito los pantalones de pijama y vamos así. Hola, ¿qué tal? Soy la del tren. No, la que está como un tren. Encima de esto, porque parezco una 9 to 5 girl y no queremos esto, queremos que vea que somos divertidas. Nos vamos a poner una sudadera, que no se salga el cuello entero, sino que quede como de señor, ¿sabes? Perfecto. Y por último, estos pantalones del Bershka que se llaman maltratador psicológico, o lo podéis encontrar en la web como skater. Qué graciosa soy. ¡Tachán! Soy el amor de tu vida. Para los pies, las Nike Cortez. ¡Toma ya! Ya tendríamos nuestro outfit para ir a conquistar al chico random que conocimos yendo al trabajo. Tiquiti, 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 tiquiti. Gràcies. Ojalà bé este vídeo me bloquee. Perfecte, estic veient el vídeo. No me faré viral. Cardo un cringe. És horrorós. No sé si tornar-lo... És que crec que no el tornaré a gravar perquè sortirà pitjor. Hòstia, noies, que horrible està siguent això. Bueno, no passa res. Sort que crec que és l'únic... Bueno, el primer no serà viral, òbviament. Hòstia, quina vergonya. Quina puta vergonya. Quin fucking cringe. Soc horrorosa. M'odio. Que asco. Ho heu vist, no? Ho he passat igual de malament que jo. Em cancel·laran a Espanya. Diran, què la H das? Vaig a editar-lo i li ensenyo el meu compi de pis i li pregunto, de tanto cringe com ho creo? I a veure què em diu, perquè ara mateix jo estic arrepentida d'haver nascut. Està editant el vídeo, vale? Crec que no fa tan cringe. Crec. Però tot i així m'està costant veure'm en aquestes tessitures, Em cancel·laran. Va, sisplau, que no passi res. Va, no passa res. L'únic que em fa por és que m'agobi. En plan de, joder, m'estan cancel·lant. Ojalà m'estigui ratllant per res i no passi absolutament res. I tot continua igual. Estava tan nerviós que m'he deixat de dir tantes coses. Bueno. Estic zero prou d'aquest vídeo. Continuava informant. Ara ja el pròxim pas és penjar-lo. Soc aquí amb l'Isaac perquè serà el primer a reaccionar al meu vídeo en castellà. Jo aviso que fa molt de l'H, però nivel Dios, Si no estés preparado. A mi me fa molta vergonya. No reacciono. En plan, guárdatelo todo y al final reacciones. Vale. Yo tengo una resaca, noies. Prepárate conmigo para tener una cita con el chico del tren. Get ready with me, with Alberto Gadel.
Aquí es súper raro. O sea, como al principio me ha choqueado mucho, pero después me he acostumbrado. Tengo que decir que esto tiene una, o sea, como, ¡ah! ¿Sabes? O sea, como que hay una energía en el vídeo como más animada que en los otros vídeos. Toca español. I have to say it. Pero es que es para viral. Maybe. ¿Pero te ha gustado? El outfit una mierda. Ah, ¿en serio? Pues a mí me encanta. Me dice, no quiero parecer una 9 to 5. ¿Cómo se ha vestido? Hola. Ya, bueno, pues porque es mi estilo. No, el vídeo está bien, a ver, sin más, un poco el vídeo, ¿no? En plan, porque está bien, tal, Guerra de With Me, o sea, quiero decir, no es gran cosa. Claro, no es conceptual. Claro, exacto, pero está bien, es divertido. O sea, no da lache, ¿no? No, o sea, a mí me da lache, pero porque estoy muy acostumbrado a verte en los vídeos en catalán. Clar. Pero, A mesura que passa, a mesura que passa el vídeo, t'acostumes. sí. Però a mi no Yo se'm veu noto com molt lache. lachosa, ¿no? No, Vale. pero sí que se lo hablas fatal, Ya, pues que me cuesta un piló. Y més Pero acostumada. conmigo no te cuesta tanto. Vale, es que pues no entiendo. hi haurà un vídeo que gravaràs tu, ¿vale? En plan, tu de càmera. Així me suelto un poco. Primera reacció. Bueno, com se'm faci viral aquest vídeo, l'hem liada. Hola, no puc gravar amb la càmera, no sé per què, ha deixat de funcionar. Per tant, vaig a penjar el vídeo en castellà ara mateix. Estic molt cagada, la verdad. Creus que em cancel·laran a fondo? No, jo crec que no. A més, amb el primer, quan veguin que portes una setmana, jo el cancel·laré. Jo posaré, quina vergonya. No, sisplau. És broma. Ah, vale. Com mi secund. Com? Va, que comencem. Ai, doncs el penjo i d'aquí un rato us actualitzo. Bon dia. Ja és dimarts. Ahir no vaig poder actualitzar gaire perquè vam tenir uns problemes tècnics amb la càmera, ja me'n vaig anar a dormir, però vaig veure primer la gala de té i és per això que avui tocarà parlar de la gala de té en castellà, que això sí que em fa por. A veure si me renyen. De moment, el vídeo no s'ha fet extremadament viral. A Instagram té quasi 15.000 visites, 5 comentaris, un dels quals és de la gala, que diu te mereces que te quieran para siempre, l'altre una xavala que riu, i els altres 3 són com, per què parles en castellà, però més dubitativo. En canvi, a TikTok, tampoc s'ha fet extremadament viral, té 8.200 visites. L'únic que a TikTok a mi m'acostuma a la cosa una mica més lenta, però bueno, potser d'aquí uns dies en tinc més. I té 16 comentaris. La majoria són en plan, no t'entenc, soc catalana, perquè en castellà, què fas parlant en castellà, en català, Déu meu, quina llengua parla, no, Alberto, tu no, què coi estàs fent, en plan. I aunque diu, lo hago en castellano para llegar a más gente, traidor. Perfecte, és exactament el que volíem. Llavors, estic tranquil·la, de moment no s'han anat a Twitter, que això és el que me fa por cada cop igual que algú penja a Twitter i comença a criticar-me, en plan, tia aquesta, tal, no sé què. Continuem amb l'experiment. Avui toca Gala de OT en castellà, a veure com surt. Vaig editar el vídeo, no estona el penjo i a veure què me dice la penya. Una cosa, la face car que porta, merda. Una cosa, la face car que lleva. Claudia Arenas, eres la ganadora de esta edición. Odio tener que decirlo, pero es Crespo y Guillo, de moment molt bona. De momento, muy buena elección de nominados. Toca Quina sort tu no, obrir el calendari d'Operació Triunfo. Quina gala anem? No la saps 10. quina gala. La 10. Uau, i la nou què era? La 9 era el Lego, però algú el va dir-la. La 10 és aquesta. Esto sí que és un regalote. A veure quina mierda han posat aquí dintre. Jo crec que serà molt guai, 10 euros! És broma. Per Pues gastar a Amazon! Moltes gràcies. No, bones gràcies. Public regalo. Ah. He penjat el vídeo de la gala, de comentando la gala en castellà i... Ja l'has penjat? Sí, de moment. Quins són els comentaris? Estan sent molt pocs virals els vídeos en castellà, Molt bé. Clar. Ja he perdut, sí, ja no tinc 36,1, ara tinc 36 seguidors. Si has perdut 100 seguidors. No crec que siguin Per fer 100. en castellà. Jo crec que seran com 20. No o hi ha així. la xifra concreta. No me surt. Sí, d'aquí uns dies suposo que ho I tu podré a nivell veure. emocional com estàs? Estic molt bé, la veritat, perquè No no t'està m'està... afectant fer en castellà? O sigui, sí que és veritat que m'arrallo a l'hora de fer-lo perquè me veig zero divertida, però zero, O sigui, m'adono cringe, penso... A més, el vídeo d'Operació Triunfo, tota l'estona em sortia tot en català. En plan, el primer d'esto era en català i pensava, però jo no era tan espanyola. Ja. No ho entenc, però bueno. Clar, tu ets de Platja al final. Posa a tothom en castellà per no t'entenc, soc catalana, 100% amb tu. Una que ella ha dit que li és igual l'idioma i una ara. No, ara en sèrio, Alberto, treballes per la pública, el teu contingut sempre ha sigut en català i ara de cop i volta en castellà. Busques més diners? És que estic flipant, sincerament. A Instagram, 3 comentaris dient m'estic esperant el vídeo on diguis que tot això del contingut en castellà és broma. T'estan començant a veure, M'està veient el plomero. Per què en castellà i tu també caus en això del castellano para llegar a más gente, quina pena tot plegat. També et dic, crec que un perfil com el meu, si de cop i volta es posa a fer contingut en castellà, crec que és molt obvi. Que serà més una cosa de contenido que no pas de res més. En plan, no té sentit que jo de cop i volta faci el salt al castellà. Hello, petites pusses. Som a la tarda ja. Vinc del súper perquè ara faré un haul del Mercadona. Que no hi ha res més espanyol que comprar al Mercadona. Jo ho faig, això, sense voler, però intento no comprar-ho tot. Aquest cop ho he comprat tot pel vídeo, vale? Ho justificarem així. Van passant les hores i el vídeo va fent. El OT va fent a Insta. Té molts pocs likes, molt poca visita. I lo guai és que la gent està dient-me en plan, què fas parant en peruà? No saps d'on collons ets o què? I algú ha posat, esperant el era perquè us adonéssiu que en castellà
arribo a menys gent. Aquesta noia ja s'ha passat el joc i sap el que viene. Per tant, estic tranquil·la. Us he de confessar que estic molt arrepentida d'haver començat aquesta sèrie de vídeos ja. M'està fent molta mandra. Tothom està dient que sóc molt més divertit en castellà i jo també m'estic adonant. Els comentaris de TikTok són no té ni cap ni res que comencis a fer contingut en castellà. És que sí, o sigui, no té ni cap ni peus i per això ho estic demostrant que és que realment zero virals, zero. En canvi, jo sé que aquests vídeos, si els hagués fet en català, hagués tingut full visites, tio. Però bueno, no passa res. Continuarem amb aquesta sèrie perquè ara que ja l'he començada, se tiene que acabar. Però la gent m'està veient i el plomero, però que també és això, és que és obvi que jo de cop i volta comencé a parlar en castellà, és com, què li passa a esta a la cabeza? Pel que fa als seguidors i tot això, no n'estic perdent gaires, la veritat, pensar que seria més dramàtic, però de moment continuo exactament igual. És que a TikTok m'estan creixent, no ho entenc. No, la veritat és que pels seguidors no estic veient absolutament res, pensava que me deixaria seguir tothom. Mira, ja vaig perdre 21 seguidors, perfecte. A veure, ¿dónde llegamos? Quina gràcia. I una sola vez. Vale, va, vaig a fer... És que realment el vídeo que em va fer molt viral a Insta a mi va ser el haul de Mercadona, que va tenir com 300.000 visites. En plan, amb aquest vídeo vaig arribar a molts seguidors, va ser superbèstia. Per tant, vaig a intentar recrear-lo ara en castellà, a veure com em surt. És que, noies, estic farta. Jo no vull parlar més castellà. Soc tan poc divertida en castellà. Però tan poc divertida, és que no ho entenc. Però som, va, tot perquè soc tonta i he decidit tenir aquesta idea. És que, quin horror de vídeo. És el pitjor vídeo que he fet mai a la vida. Com puc ser tan avorrida en espanyol? O sigui, si guanyo un ídolo, ara que sóc espanyola, me diran ídolo, revelación, al más tostón. Jo. Gràcies. Ara us posaré el vídeo, però és lo pitjor que m'ha passat a la vida. Mireu. Haul de la compra. Vale, he vaciado el carro, ¿vale? Pero es que pesaba un montón. Pero mirad qué chulo. Es como hawaiano. Lo primero que he comprado es pan de molde. Esto me da un miedo. Yo sé que está impreso en una impresora 3D. The paper del culicago. A mí me da una vergüenza ir por la calle con esto porque pienso, qué vergüenza, la gente sabe que es culicago. He visto novedad, que es esta crema fantástica de sopa hortelana, que no sé qué porta. Hortelana. Lleva hortelana. Perfecto. Otra cremita de calabaza fantástica. Canónigos, que yo me lo meto en todas partes. Yogures de proteína. Yo en mi mente soy un pedazo de gym bro. Estoy en volumen. Lo he decidido. Por lo tanto, yogures de proteína para que me crezca el pequeño bullate que tengo. Cacahuets, que los amo. Cherries, venidos de Chernobyl. Este tamaño del cherry, ¿qué es? What is this? This is very, very good. Un poquito de patatona, que nos encanta, en el microwave. Un par de vueltas. Y Somi para el tupper. Es lo del baño, que tú lo pones en la taza y huele rico. Desatascador máximo. Bueno, su propio nombre indica para qué es. Hoy he fingido que no pertenecía a la clase que pertenezco y me he comprado arándanos para el yogur como una buena white girl. Lentejas y los huevos que le faltaron a tu ex para decirte que se había liado con tu mejor amiga. Y unos plátanos, unos cuantos, la verdad. From Canarias, you know? Todo esto me ha costado 26,28. Estaría haul de Mercadona Don. Uy, adeu. Tías, qué asco de vídeo. Ah! Me dono un cringe, me dono un asco, em caic fatal parlant en castellà. No em suporto. Que per cert, m'acabo de buscar a Twitter. I hi ha la primera persona que ho ha publicat a Twitter dient com... Us poso el tuit. Molt bé. We are creating the hype we want, you know? We want. Estic veient que tinc un públic molt entregat i que realment no és molt fidel perquè molta gent... O sigui, no sabia que tanta gent ja m'hagués comentat coses. Ai, que il·lumis perfectos. Tinc unes ganes de dir-los, chicas, era broma. Simplement sóc una puta matada. I ja està, això és el que sóc. Me'n vaig a dormir. See you tomorrow. Cada dia més a prop d'haver de deixar de fer aquests vídeos en castellà i poder començar l'Adviento Gadel d'una fucking vegada. Vale, ha arribat el moment de publicar el meu vídeo en castellà. Per cert, la polèmica Twitter... Polèmica, entre cometes. L'he fet una mica més grossa. Hi ha un altre tuit que diu l'Alberto Gadel recordant-nos que mai no ens podem refiar d'un neulet. Jo neulet no sé què vol dir, entenc que vol dir twin. I en Pep Saula, que és un noi supermajo, és el productor de la cançó Better Rocks, no sé què tal, em diu, crec que forma part d'un experiment, crec que està tot més o menys calculat. Per tant, ja m'estan pillant el plomero. I l'altre tuit, el que era com més seriós, sí que és veritat que ha generat una mica de debat, sobretot amb l'Andrea Gómez, que també és una noia del sector. En plan, tothom que m'està comentant i tothom que li estan portant, de moment és gent com del sector, saps? Estàs agobiat? No, la veritat és que me la pela bastant perquè com que ja sé el que estic fent. Bueno, i que està tot documentat d'abans, llavors... Per això, ara penjo el haul del Mercadona i a veure com continua la història. T'he de dir, només porto 2 vídeos penjats, jo no sé què passarà quan en porti 5, Se vienen cositas, però de moment està funcionant prou divertit. Quines ganes de dir que tot això és mentida, estic fins la polla de fer aquest experiment. Vale, una cosa, el vídeo porta literalment un segon penjat i ja tinc 9 comentaris en plan, volviéndose loca, tothom, pots parar de parlar en castellà, no sé què, Alberto, molt xulo l'experiment, sisplau,
sisplau, torna ja. M'està fent molta... Ai, segur que no era una broma. Que paris de parlar en castellà. Pots parlar de parlar en castellà? Per què fas contingut en castellà ara? Quina puta gràcia. Que divertit. Tinc unes ganes de penjar el vídeo d'una vegada. Les amigues de les meves amigues l'estan enviant missatges a les meves amigues en plan perquè l'Alberto fa contingut en A castellà mi ara. m'estan enviant, però tots els seus vídeos en plan, què li passa? I jo, No sé. És que molt bé, molt bé. De moment no estic veient que me deixin de seguir gaires, A veure com continua. A TikTok la veritat és que una tia m'ha dit per què en castellà i l'altra m'ha dit el millor. A TikTok hi ha dues persones, o la persona molt in amb això o la persona que li pega. M'encanta que les meves amigues de l'institut m'ho estiguin preguntant. Portes des dels 2 anys fent putos vídeos en català, no et passaràs ara. I per la cara, és que és el que... O sigui, a mi el que fa més ràbia és que la gent no estigui veient que com ho he de fer. O sigui, m'hauria d'haver donat una hòstia al cap per fer un castellà de cop. Però bueno, a mi em fa gràcia perquè sabia que passaria això, literal. No ho veus que clarament t'està vacilant? Crec que hi ha molta gent que tindria sentit que es passés al castellà. Clar. Pues justament tu. L'única cosa bona de fer un castellà i no en català és que per fi tinc les traduccions. Me podeu sentir en portuguès? Bro, estou em volume, you see? Portanto, iogurtes de proteína para Uala, i ets tu! Em podeu sentir en hindi? छोटी की चीज जो मेरे पास है काकाओ हेड्स मैं उनसे प्यार करता हूँ चेरनोबिल से आए हुए Em podeu en anglès? yummy for the Tupperware this bathroom thing put it in the toilet bowl and it smells nice maximum unclogger well Però que its sembles tu name parlant indicates anglès what fent el it's for. retrasat. Today I pretended I didn't belong to the class but I get Vanesco and buy for my hands for yogurt like Te posa la boca com si parlessis en anglès. Que fort! A veure... Quina por la boca! La boca, i a més és la teva boca. which I don't know what garden it carries it has La cosa s'està posant seriosa. Jo tinc unes ganes de que arribi diumenge per publicar el meu petit vídeo explicant el perquè de tot això i el perquè de cop i volta soc castellana, però de moment no ho puc fer. Jo només miro, llegeixo i vaig documentant-ho tot com puc. Un altre tuit que he vist ara era algú m'explica per què l'Alberto Badel fa contingut en castellà és per saber si de nou continua molt la broma. I ha dit, jo ja he fet un follow, passo. Vale. T'he de dir que estic veient els seguidors i no m'estan baixant gaire. Jo pensava que em baixaria molta més gent perquè crec que si veiés algú fent-ho, segurament em ratllaria i els deixaria de seguir. Però per això no està passant gaire. Me deixen de seguir unes 20 persones per dia. Sí que és veritat que m'estan deixant de seguir i no m'estan venint seguidors nous, que això crec que és un dato important a dir. Els seguidors normalment el que passa és que de cop i volta et baixen, però et van baixant i a la vegada que et baixen també et pugen, per tant sempre s'acaba equilibrant. Més o menys sempre perds els mateixos que guanyes. Aprox, vale? Però no està havent-hi una davallada prou grossa. O sigui, no està havent-hi cap davallada significativa. De moment continuo amb el mateix número que sempre. 36.000 a TikTok i 15,8 a Instagram. Ara bé, Racó Català, que és un portal de notícies, si no m'equivoco, ha fet un primer article on surto molt fea a la portada, que el titular és El merdes de l'Alberto Gadel fent els vídeos en castellà. Un creador de contingut en català 3Cat es passa al castellà. D'acord, simplement estan explicant el que he fet. Sí que és veritat que crec que no faré els vídeos del cap de setmana i me quedaré només amb 5 vídeos perquè crec que estic fotent molta llenya al foc. És a dir, ja hem tingut dilluns, dimarts, dimecres. Dimecres com ha explotat perquè realment a la tercera va la vencida, no? El que sí que estic veient és que els vídeos que estic fent en castellà estan tenint hate, o sigui, els comentaris són hate. Com a molt hi ha un comentari bo, però tota la resta és hate, òbviament. Que els comentaris de hate és gent que encara em segueix. Em sorprèn, és com realment m'estic adonant que tinc una comunitat molt fidel i que hi ha gent que s'està mirant els meus vídeos que jo no sabia que em mirava els vídeos, perquè la gent de Twitter jo no sabia que mirava els meus vídeos. I això sí que m'ha sorprès bastant. Que tenen bastantes visites, sí que és veritat que no tenen les visites que faig jo normalment, perquè normalment tinc molta més visita. Aquests estan tinguent moltes visites, però molts pocs likes. Ho entenc, perquè està sent hate watching al final, saps? Tinc unes ganes de que acabi, de veritat us ho dic, que és que fer vídeos en castellà, us ho prometo, que està sent una cosa... Per mi és com si no portés 5 anys fent vídeos. Jo m'he oblidat i he de tornar a començar de zero. Jo continuaré perquè estic fent amb un perquè meu... A mi m'han ofert fer-ho en castellà, vull provar què passa amb la meva comunitat i estic veient que la meva comunitat és molt fidel i que realment s'arriba i se té impacte en català. Aquest és com el meu mindset. Per tant, jo continuo, estic intentant com que no m'afectin gaire les crítiques perquè vulguis o no, sóc una persona humana. Llavors, tenir a tothom en contra t'afecta. És a dir, per molt que jo sàpiga el per què ho estic fent i que sigui una polèmica com falsa, perquè al final no estic canviant de llengua, és a dir, jo no canviaré de llengua el meu contingut, continuaré fent les coses en català, per tant, sé que s'acaba d'aquí res, espero, i que arribi el missatge i que la gent s'enteri que realment no ho estic canviant de llengua. Jo continuo sent una persona i a mi les coses m'afecten, per tant, estic intentant com estar més al marge i veure-ho de forma objectiva, rotllo, vale, són uns comentaris. Pues els comentaris són en plan, what the fuck en castellà... Mantinc el català, que és un compte d'Instagram amb molts seguidors que, doncs, bàsicament reivindica això, el català, les xarxes i tal. M'ha fet un pedazo de speech, rotllo, has crescut com a referent en català i ho has fet créixer una comunitat que ha valorat que no renuncies a qui ets ni d'on ets, quan un perfil amb visibilitat deixa
deixar de crear contingut català no és només un canvi de codi lingüístic, és un senyal, i m'animen a que torni al català. Queden 2 vídeos, ara gravaré el meu room tour, que a mi em fa por perquè el room tour crec que és un contingut que tret de la llengua pot funcionar, però tret de la llengua, perquè m'ha funcionat molt en català. O sigui, és que jo estic fent els vídeos que a mi m'han funcionat en català perquè crec que el contingut és bo. A veure què passa amb aquest. Hoy os enseño mi pequeño zulo de Barcelona. 5 metros cuadrados de amor y diversión. ¡Bienvenidas! Aquí tenemos mi cama perfecta, donde han pasado pues todos mis mans, ¿no? Mis novios, tal. Un pequeño corcho con recuerdos, con sus que no he tomado porque pensaba, no es el momento. Un póster que compré en el rastro, perfecto, que no lo enseñes mucho porque si no TikTok me lo quita, ¿vale? Un espejo. Uy, esto de divertida porque ¡estoy súper loca! Más cosas. Mi escritorio, mesilla de noche, una lámpara de Basic White Girl, espejo roto, el libro de la Mercè Rodoreda. Soy una mierda y aún me queda para acabarlo. En verano me da la neura para leer y luego en invierno voy muy lenta. Mi perfecta ropa que me encanta cuando me la quitan. Es ordenada por colores. El código, el que me sale a mí de mi coñito de frambuesa realmente porque no sigue ningún orden. Panties, todas mis corbatas y mi pequeño deshumificador. Bueno, la cosa que más trabaja en este piso. Ella chupa como nadie. Al final aquí solo entran este tipo de personas. Encima del deshumificador tenemos las tetas de mi compañera de piso Berta, que tampoco las enseño porque si no TikTok me quita el vídeo. Y nada, estos han sido mis 5 metros cuadrados de amor en Barcelona. Chao. Tot i així, jo em veig tan tiesa. Us ho prometo que miro els vídeos i penso, qui soc? Soc zero divertida, zero espontània. Es veu que estic pensant les frases un pilot. 2 dies i puc justificar tot aquest moviment absurd que he fet. Però bueno. Bon dia. És dimecres ja. Ah, no, és dijous! Ai, quina il·lo. Queden 2 dies només d'aquest fucking repte. Ahir la nit vaig decidir revisar els meus DMs. Vaig veure 2 missatges que em van saber molt de greu, que xerraven doncs una mica de perquè havia canviat de la dinàmica de fer el contingut en castellà i tota la pesca. M'ha afectat una mica personalment i em va costar una mica dormir ahir. Sí que és veritat que fins ara no li havia estat donant tantes voltes, però ahir va ser com el dia que vaig veure que realment està creant una mica, si més no d'impacte, o estic veient molt més feedback, saps? Això sí que em va deixar una mica trastocat. Però bé, jo continuo, sí que oficialment he decidit rebaixar els dies, al final serà només fins divendres. Aquest vídeo es publicarà diumenge. Ahir al vespre també vaig descobrir que, bueno, a Twitter continuen escrivint tuits divertits com el dels Javis, que m'ha fet molta gràcia, o ha mort una fada perquè jo he deixat de fer contingut en català. Això per mi ha sigut top coses que m'han dit. He vist que hi ha un altre article. Jo no deixo de pensar en la foto que em van fer l'article del racó català. Jo estic molt trista per això. El Nacional va fer un altre article on van agafar mis mejores fotos i el van tractar molt més diferent. O sigui, l'article del racó català sí que és una mica més linxant. El Nacional és una mica més chill i sí que gairebé convida a reflexionar de que tot això segur que és un experiment, perquè ho és, perquè és que jo mai deixaria de fer contingut en català i això és obvi, però bueno, continuem aquí a veure com fluctua la cosa. Avui crec que faré un vídeo molt divertit, crec que és molt graciós i que el contingut com a tal, una altra vegada tret de la llengua, aquest contingut no sé si pot funcionar, però bé, jo he fet un petit guinyo a la broma, a veure si algú la pilla i si no, que bé, que és dir espejo roto a la Mercè Rodoreda i posar el llibre de Manel Vidal a sobre la meva tauleta. Top pics de l'humor. I una última cosa, abans de continuar. Vale, en un moment de cague, quan de cop i volta vaig veure que tanta gent se n'adonava de que jo feia contingut en castellà, vaig decidir fer like a un tuit que deia, ja veureu que tot això acabarà amb un blog el diumenge a YouTube, tal. I vaig donar like, però clar, els likes a Twitter no es veuen, però la persona que va penjar el tuit m'ha fet captura i ho ha penjat i posat delatada, per tant, és com el meu pequeño easter egg. Jo me siento la Taylor Swift, però bueno. Ah, i també he rebut un dia molt divertit que me deia, aquí treintañera que mira el teu blog en l'edredon, I love Glee. I demà últim vídeo per fi, i ja em puc posar dit això, i ha tomat per cul l'experiment aquest, que m'està demostrant que mi petita puça són la mejor i que el català forever. Vale, estava revisant tuits i ha aparegut un altre de això té pinta d'experiment social, no sé què, perquè al final diu, és una de les poques persones que pot viure de creació en contingut en català, bla. Vale, però llavors n'hi ha un, tampoc és que hagin perdut un gran savi, Això és com quan Mateus Fernández va marxar del Barça. No sé ni què és en Mateus, ni en Fernández, ni el Barça, però jo m'he ofès. De què vas, Àlex? M'ha dolido, ¿vale? Mis nenes! He penjat el vídeo en castellà i... Ah, error con les traduccions. Joder, pensava que el podria escoltar en anglès. Ara estic tristíssima, això va com el cul, la IA. Primers comentaris ja, Albert Pro, perquè en castellà... Jo, pues que... Bueno, és que la gent ja està fins la polla de mi, i normal, perquè jo també ho estic. Mira, em va agradar més el que vas penjar en català. Molt bé, Maria, així m'agrada, aquest és el comentari que volia. Joder, ja! Les meves amigues m'estan amenaçant, m'estan dient, para de fer-ho. Jo vaig a posar me gusta mucho. Molt bé, gràcies. Jo li comento en castellà, però és que la gent hauria d'entendre que jo li... A mi ahir, perdona, ja, soc víctima col·lateral d'aquest puto experiment social perquè jo vaig comentar i em van dir no hi ha res més lamentable que una persona que es passa al castellà i és el seu amic que li comenta en castellà i que després parlen en català. I vaig pensar, ets retrasat. No estàs entenent res. No has entès res, petita puça. Petita puça, dale al brain. I'm home, per fi. Estic al meu fucking pueblo. The only thing I want. Repassada ràpida perquè ja
per fi s'acaba. Avui he perdut un total de 0 seguidors perquè m'han deixat de seguir la mateixa quantitat de gent que m'ha començat a seguir, per tant 0, ens quedem a 0. Comentaris seguim a la mateixa línia. Em va agradar més quan vas parlar en català, perquè últimament parles en castellà, quin fàstic, estic convençut que tot això serà moroma, ploraré perquè parles en castellà, vull plorar, en català ho fas millor. Ahir la nit vaig perdre seguidors i ja no tinc 15,8, tinc 15,7. Que us he de dir que em sorprèn, pensava que perdria molt més seguidors. Hi ha altres comentaris però tampoc, o sigui, el dia fort va ser com ahir va fer més rebombori. Avui ja crec que la gent ha dit, bueno, pues s'ha passat el castellano. A veure, així no. La sorpresa d'anar a comentar-ho crec que ja ha perdut com la flama, saps? Ara simplement han dit traïdora a la pàtria. Avui és divendres, la gent me va fonar bastant. A més, el vídeo, com que ja ho vaig mig preveure perquè el contingut... O sigui, aquest vídeo quan el vaig fer en català ja se'm va fer molt viral, per tant vaig pensar que repetint exactament el mateix vídeo funcionaria igual. O sigui, da igual la llengua, el contingut és bo, per tant, eso se va fer viral. La gent m'està odiant, com sempre. Jo estic molt contenta que tothom m'estigui odiant tant. Està funcionant molt bé. S'està complint bastant la hipòtesi que tenia. Avui últim vídeo, per fi d'una vegada, del bizcocho de la Rosalía, que el tinc aquí al forn. Hoy vamos a hacer el bizcocho de 24 kilates. Ah, no, ¿cuántos? 14. 14 quilates de la Rosalía. Come here, Ay. my pinche. Precalentar el horno a 160 grados. El primer paso es tirar un cup de aceite de oliva. Ahora los 3 huevazos. 1, 2 y el tercero. 3. Y emulsionamos. Dale duro ahí a la muñeca. Los huevos se mezclan con la leche, 1,25 cups, leche fresca, si es del novio de tu amiga mejor. Ahora le echamos la ralladura de naranja, agregamos el zumito de naranja que también son 25 cups, no, 0,25 perdón. Y ahora echamos 25 cups de anís. Ay, 25 cups no, 0,25. Ahora esto es como un gran cubata. Y mezclamos bien. Un cup 75 de azúcar blanco. Ahí había un tropezón. Ya. ¡Métele duro! Ahora echamos los secos. 2 cups de harina de trigo. Cucharadita y media de sal, media cucharadita de bicarbonato, media cucharadita de polvazo de hornear. Y ahora, a remenear la Lulu. ¡Ay! ¿Cómo le da? Está muy líquido. En la receta la Rosalía dice, La no Rosalía pasa no es nada. cocinera, ¿no? Pero dice, no pasa nada si queda líquido. Pero la foto la ha sacado en internet, pues no le habrá salido pastel. Que es su foto, es ella en la foto. Esto se lo ha hecho alguien. Mira, es ella. Time to shine. Lo tiramos en el molde. Hemos utilizado un molde demasiado grande. He sido muy pretencioso. Bueno, pues a tomar por culo. Así. Y ahora, 75 minutos. Joder. Se ve bien, se va a estar ¡Tía! Rosalía dice que lo probemos con leche, primero sin leche. Pero ver. mojado. Cheers. ¡Hala! De haber mojadito en leche, la textura és perfecta, Viva la Rosalía! De debò us ho dic que ja per fi ha acabat aquest suplici. Ara em queda editar tot això, aquest vídeo, fer unes conclusions i ja estaríem. La peor semana de mi vida. Nunca mejor dicho. Hello! Ja és dissabte! Fa una setmana que vaig començar a gravar aquell vídeo, en plan el primer clip és del dissabte passat. Avui he estat editant el vídeo i m'he tret unes conclusions que m'he apuntat a la llibreta fantàstica i per tant crec que és el moment, doncs, d'explicar-ho. Primer de tot, m'he oblidat de dir que es va fer un altre article a Nació Digital, que més o menys era com el segon, el del Nacional, que també era, que no deixava clar res, saps? Com, ai, està fent alguna cosa però no sabem què és, tal. I també vull fer un recull com de 4 DMs que m'han arribat, que són com un exemple dels quals... Tampoc m'han arribat excessivament, però sí que és veritat que m'han enviat missatges al privat que lluïen una mica així com d'un follow, traïdor... I el que jo tenia més curiositat era saber quanta gent em deixava de seguir. En total m'han deixat de seguir entre TikTok i Instagram 200 persones, que crec que no és un número tan gran. Potser no és perquè ha fet tant de ressò, no ho sé, però bé, m'ha deixat de seguir més gent a Instagram que a TikTok, però més o menys és el mateix número. La gràfica va cap avall, tot i que m'ha seguit gent també. Entenc que algun vídeo haurà anat a parar a una For You page d'algun espanyol o d'algú català que no sabia qui era o li ha fet gràcia o el que sigui. Amb aquest experiment social, com li vulgueu dir, jo el que buscava era entendre com un canvi puntual de llengua podia afectar tant a la meva comunitat com al meu canal i així poder veure com és la relació que tenim les persones que me consumiu amb mi, a quin nivell està la llengua dins de la identitat del canal. I també volia donar-li una volta a les expectatives que hi ha del que faig i del que dic i de la responsabilitat que tinc a l'hora de xerrar, publicar, etc. saps? Per tant, lo dels seguidors, les vídeos i etc. no li he donat gaire importància en aquest vídeo perquè realment el rendiment no era el que volia mesurar perquè també és molt complicat i més quan ja porto tant
tants anys fent vídeos, a mi l'algoritme ja me tiene clitxada. En 5 dies era impossible que es veiés un canvi notori en números. Això era lògic, llavors jo el que volia veure era l'impacte això de la comunitat que hi ha. Sobretot, en cap cas estic parlant com en nom de creadors de contingut en català ni merdes així, O sigui, tot això és des de la meva experiència, des del que jo he pogut veure, les meves reflexions, en plan, no vull que es porti a cap lloc més que no sigui un vídeo. Pel que fa a l'oferta que vaig rebre i el per què vaig començar a fer tot aquest vídeo. Sí que és veritat, a mi se m'ha ofert diverses vegades fer contingut en castellà per alguna marca per un preu, i normalment va molt més relacionat amb els meus fees, que trobo que són més universals i dintre del mundillo ja tenen més sentit. A mi el que em va passar va ser que aquest em va cridar molt més l'atenció per sobre de la resta perquè sí que era un pressupost molt alt. Aquest número no el cobraria per fer un reel i 2 stories. A l'hora d'intentar oferir-los parlar en català, ells no ho veien, però perquè entenc que les empreses de Madrid o d'altres puestos d'Espanya no deuen tenir la consciència lingüística que es té aquí. Però sí que és veritat que a mi em va cridar l'atenció, doncs, sobretot el preu, perquè vaig pensar, però quina barbaritat és aquesta. O sigui, el que sí que he vist amb aquest experiment, que hi ha molt de valor en la comunitat d'un petit creador de contingut en català, en aquest cas sóc jo. Continuo dient, jo no parlo en nom de ningú, vale? O sigui, estic parlant el nom meu. Però sí que és veritat que veig molt de valor perquè al final fer vídeos en català, per molt que els meus estiguin zero polititzats, no es parli de cap mena d'ideologia, no es parli d'absolutament res, i sigui un vídeo superblanc, pel simple fet de fer-lo en català ja té una mínima càrrega política. Per tant, el valor d'una comunitat, d'un creador de contingut en català, és molt alt perquè no només consumeix el contingut, és a dir, no només doneu visites, likes i algun comentari, sinó que aporteu una visió més crítica del que esteu consumint, i de fet ja s'ha pogut veure, trobo, perquè de cop i volta jo començo a fer vídeos en català i els meus comentaris i els meus DMs i tot se m'omple de crítiques. Llavors entenc que el que feu és consumir les coses que veieu de forma conscient, i trobo que això, de veritat us ho dic, que dona molt de valor a una comunitat, perquè no és només doncs mira, miro el vídeo i ja està, i li dono 100.000 visites. Són 100.000 visites però que realment s'ha fet una mica de reflexió, una mínima encara que sigui. I una altra cosa que ve relacionat més amb el del màrqueting és que bàsicament que el català determina doncs un nínxol al mercat que amb cap altra llengua crec que passi, no? Aquestes són les meves 4 conclusions. La veritat, m'ha fet molta gràcia fer-ho, no ho tornaré a fer mai més, perquè crec que té una mínima responsabilitat que espero estar fent servir de forma correcta. Moltes gràcies si heu arribat fins aquí al vídeo. A partir de demà ja tot torna a la normalitat. El meu contingut serà en català, tot serà en català una altra vegada, començo la Tiento Gadel y tota la pesca. Y ahora sí, gracias for everything, you are the best. Muchas gracias por ver el vídeo de hoy, chicos. Like y suscribiros, tal. Deixo de donar-vos la xapa i tornem al contingut de divertida, joder. Adeu, sexis! Ens veiem al pròxim vídeo.